Molt bona nit. L'any 2006, dues paraules... Andreu Missé va assegurar que l'origen de la crisi es troba en el mal funcionament del sector financer. Això ha provocat un estancament del crèdit i hi ha hagut errors a l'hora de mesurar la profunditat de la crisi. Els bancs i estats estan tenint un problema de solvència i Mas ha parlat del deute privat. El periodista considera que totes les mesures que s'han pres han empitjorat la situació. Hem de buscar una manera que torni la política a la vida europea, que els ciutadans es donin compte que sense Europa, sense unes institucions europees fortes que tinguin més autoritat i més poder que el sistema financer, és l'única manera de reconduir i fer front a les altres grans potències que són la Xina i els països emergents per un cantó i els Estats Units per un altre. Andreu Missé va assegurar que la crisi que estem vivint és una crisi mutant, que ha passat per molts noms com una crisi bancària, de l'atur, del deute, econòmica i de regulació. Missé considera que el problema més gran que té Europa és la recessió que està patint i que tornarà a portar més atur. Actualment hi ha 25 milions de persones aturades i a Espanya ja hi ha prop dels 6 milions. La situació és molt crítica i molt dura. Segurament encara no hem tocat fons. Però jo crec que això no és un motiu de depressió. El que deprimeix a la gent és no saber el que passa, no tenir informació de quines coses estan passant i per on sortir. Això sí que deprimeix. També nosaltres al començament tenim el sistema financer més sòlid de tots, no ens podia passar res, i hem descobert que hem fet les mateixes bogeries donant hipoteques, donant crèdits, a persones que no els podien tornar. Per exemple, donant crèdits a persones de 30 anys que tenien un permís de residència 6 mesos. És a dir, la responsabilitat en aquest sentit dels bancs ha sigut absoluta. El periodista assegura que el sistema monetari és fràgil, que s'està reparant de forma massa lenta depenent del ritme que està marcant Alemanya. També va assegurar que vivim en un sistema financer desproporcionat amb un volum entre 3 i 4 vegades el pes de l'economia i que està influenciant sobre la vida de persones i ciutadans.